Bon dia, nens i nenes! Avui us vull parlar dels sons que podem trobar quan anem al bosc. Per fer-ho, us vull proposar un joc. Per jugar, haureu de parar molta atenció i obrir molt bé les orelles. D'acord? Anireu sentint uns sons i haureu d'endevinar qui o què fa aquests sons. D'acord? Doncs vinga, va, comencem! Què sona? Els ocells. Què sona? El ratolí. Què sona? La guineu. Què sona? El mussol. Què sona? La serp. Què sona? El llop. Què sona? L'esquirol. Què sona? El riu. Què? Els heu endevinat? Us ha agradat? Espero que sí. Si no els heu encertat a la primera, no passa res. Vol dir que heu après sons nous. I el que podeu fer és, per aguditzar la vostra oïda, tornar-ho a sentir i a veure si aquesta vegada els encerteu tots. D'acord? Ens veiem al proper vídeo. Adeu!